El tradicional pessebre vivent de Sant Joan d'Espí ha arribat enguany a les 2 dècades de vida. Ara fa 20 anys, el Centro Cultural Andaluz Vicente Aleixandre, entitat que també enguany ha celebrat els 25 anys, va començar a organitzar el seu Belén Viviente a les instal·lacions de la seva pròpia seu. Una vintena d'anys després, l'activitat s'ha consolidat com una de les cites més característiques del Nadal santjoanenc, repetint èxit any rere any. En aquesta ocasió han estat gairebé 10.000 persones les que han visitat el pessebre entre els dies 24 i 27 de desembre, al Parc de Sant Pancràs, una ubicació estrenada l'any passat. Aquest pessebre és possible gràcies al centenar de voluntaris de l'entitat que, amb el suport de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, donen vida als personatges que van envoltar el naixement i la vida de Jesucrist. Els personatges més rellevants que van envoltar el naixement de Jesús es representen en aquest tradicional pessebre conjuntament amb una àmplia mostra d'oficis tradicionals. Els visitants han pogut veure, per exemple, com es feien les cadires de boga, el pa, com es treballava el fang, es treballava la llenya, temes que ens conviden a viatjar una mica en el temps i veure de prop la manera de viure d'ara fa més de 2.000 anys. Pues perquè m'agrada molt i cada any vinc i ho sempre faig i és com una tradició, m'agrada. Pues llevamos ya 8 años con las niñas nuestras que ya eran pequeñitas y estaban de angelito en el portal, ya han sido más grandes y ahora de pastora ya, y nosotras de pastora siempre acompañándola a ella. Pues estamos como de pastores, pero bueno, representando un pueblo, como el pueblo antes, ¿no? Yo estoy en Las Pieles, que és com la peleteria, estoy como cosiendo i... No. En total, més d'un centenar de persones han donat vida a aquest pessebre vivent que durant 4 dies ha estat visitat per centenars de persones, arribades fins i tot d'altres municipis, i que han fet les delícies especialment dels més petits. Hombre, hay mucho trabajo aquí, de instalación y de montaje y todo esto, está muy bien. Molt bonic, ens ha agradat molt perquè és la primera vegada que venim d'una altra localitat i ens havíem sentit parlar i val la pena que la gent vingui a veure'l perquè està força bé, a més participant tota la gent del poble. Todo, el nacimiento, todo en general, porque no había visto nunca ninguno viviente, me ha encantado. Pues muy bien, está muy bien ambientado, la verdad que hacía años que no veníamos porque ya se nos ha pasado un poco el arroz, como quien dice, y nos ha parecido muy bien, no sé, se vive mucho el espíritu navideño, la verdad que está muy bien todo. Pues mira, esta última paradita, la del algodón, creo que está muy bien elaborada, con el río, el agua y todo, sí, está muy bien hecha. El Belén Viviente ha arribat aquest Nadal a la seva 20a edició, convertint-se en una de les activitats més destacades de la programació cultural nadalenca de la ciutat. Els visitants en destaquen sobretot la perfecta recreació de l'ambient i de les escenes, a banda de ressaltar l'esforç que fa l'entitat cada any per fer possible aquest esdeveniment. El pessebre vivent ha estat de nou un èxit. Ara la ciutat ja es prepara per rebre els Reis d'Orient. L'astròleg Sadurní i els patges reials rebran els infants per recollir les seves cartes i donar les pistes necessàries per tal que a la tarda del 5 de gener ses majestats arribin puntualment a Sant Joan d'Espí.